canalla, són les 9 del matí perquè avui m'he permès descansar una mica més. Ui, es veu fatal. Ara, perquè veníem de Londres, ahir vam arribar tard, tot això, i he dit, bueno, escolta, avui sense alarma, no passa res, tu tranquil·la, i ara doncs ja són les 9. Estem passejant el Tor, i mireu que guai. Me'l va regalar la meva mare per l'aniversari, és de l'Oixo, superxulo, perquè és forro polar, però és tipus jaqueta, o sigui, és per anar per sobre de tot. I res, comencem els vlogmas, crec. Bueno, hola, què tal, com esteu? No sé si estic preparada, la veritat. L'any passat és com que ho vaig fer superbé, no vaig fallar, vaig editar rapidíssim. També aquest any ha incrementat el nivell de feina que tinc. Però bueno, ens intentarem adaptar. Comença 1 de desembre. Estem aquí, bueno, deixeu-me dir que trobo fortíssim que estem al desembre ja, però bueno, això ja és un altre tema, potser el parlarem després, ja veurem. Què, tu? Què, tu? No em deixes fer el llit? Bueno, doncs me'n vaig a esmorzar. While the merry bells keep ringing, happy holiday to you. Happy holiday, happy holiday. It's the holiday season, and Santa Claus is coming round. The Christmas snow is white on the ground. When old Santa gets into town, he'll be coming down the chimney down. El menjar al Tor, que des de que està amb nosaltres, des de l'agost, estem a desembre, bueno, s'ha engreixat 1 quilet i tothom em diu, el tens una mica gordo, i jo, pobret. No sabia calcular bé les racions, suposo, i m'emocionava, m'he emocionat i li dono, bueno, suposo que li he donat més del que necessitava. Però és que clar, pobret, no sé, jo veig que em segueix mirant quan té gana, o sigui, quan ha acabat i penso, pobre. Però bueno, no, ara anem a ser superconscients i li donaré racions petitetes, aviam si baixa aquest quilo i ja està, estabilitzem una mica. És que és una ànsies, el menjar. A veure, It's the holiday season, and Santa Claus has got a toy for every good girl and good little boy. Santa's a great big bundle of joy when he's coming down the chimney down. When he's coming down the chimney down. He'll have a big fat pack upon his back, and lots of goodies for you and for me. So leave a peppermint stick for old Saint Nick hanging on the Christmas tree. It's the holiday season, so whoop-dee-doo and dickory-dock, don't forget to hang up your sock, 'cause just exactly at 12 o'clock he'll be coming down the chimney down. He'll be coming down the chimney down. He'll have a big fat pack upon his back and lots of good. crec que m'enfrontaré ja a desfer la maleta de Londres, perquè si no us juro que estarà aquí 2 setmanes i no ho vull. Vull ser la classe de noia que arriba a casa d'un viatge, d'un cap de setmana, el que sigui, i pim, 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 té la maleta desfeta en menys de 12 hores. De fet, per anar bé ja ho hauria d'haver fet ahir com l'Íñigo, però no ho vaig fer. Aleshores em toca fer-ho aquest matí, rapidet, perquè no vull perdre de temps i fins per allà. Leave a peppermint stick for old Saint Nick hanging on a Christmas tree. It's the holiday season, so whoop-dee-doo and dickory-dock, don't forget to hang up your sock, 'cause just exactly at 12 o'clock he'll be coming down the chimney, coming down the chimney, coming down the chimney down. Happy holiday, happy holiday, happy holiday, happy holiday, while the merry bells keep ringing, happy holiday to you. Happy holiday, happy holiday, happy holiday. Vale, bon dia. Em poso a parlar aquí una estona amb vosaltres, però perquè he anat de bòlit, o sigui, estava per casa, he ordenat, perquè tornar de viatge és una mica horrible. Tens la casa potes... no, la casa, el piset, potes amunt i, bueno, és igual, encara he de passar l'aspiradora, fregar, però això ho deixo ja per la tarda. Aquests dies aquí amb el Tor s'ha quedat el meu germà perquè li encanta, o sigui, ell ve aquí, té el seu piset de solters, està amb el Tor, estan els dos tranquil·líssims i s'ho passen molt bé. Així que res, el pis se l'ha quedat ell i ara doncs ja torno a estar aquí, he desfet la maleta,
Tirin! O sigui, no m'ho pensava que ho faria, però bueno, he dit, ho faig i ho faig. He posat una rentadora, que després hauré de posar la secadora. Més o menys això era el que havia de fer de casa. Ara, he d'anar a fer una altra cosa molt important, i és que l'Íñigo, que no me'l mereixo, pel meu aniversari, m'ha regalat l'iPhone aquest, el més xulo de tots. Bueno, és fortíssim. Què passa? Que li he d'anar a posar una mica protector de pantalla perquè no em fio de mi, em fa por, o sigui, em fa una por horrible. Crec que també m'emportaré aquest mòbil durant aquests dies, durant aquests vlogmas per anar gravant. Ja sé que la qualitat, o sigui, he vist la qualitat de l'iPhone 9 i no té ni punt de comparació amb la qualitat de l'iPhone 13. Però em fa molta por anar pel carrer com en plan així, amb aquest mòbil, que se'm perdi, que se'm caigui, qualsevol cosa. Per tant, aniré combinant els dos mòbils. Així que ara tinc aquí una botiga d'aquestes de telefonia aquí davant de casa, vaig a que em posin el protector de pantalla, poso la funda i ja passo la SIM d'aquest mòbil a aquell. Perquè en aquest ja no tinc el WhatsApp el tinc a l'altre, però trucades només m'estan arribant aquí perquè no he canviat la SIM. Vaig a fer el canvi ja, i quan torni em posaré a fer feina d'ordinador, a fer unes factures que he de fer de la meva mare i, bueno, a editar, perquè tinc el blog de Londres pendent, han començat els vlogmas i si no se m'ajuntarà tot, que flipes. I ja està, en principi avui no tinc gran cosa, avui no m'he de moure de casa, cosa que ja m'està bé perquè aprofitaré doncs, el que us he dit per netejar fons i per fer feina. I a més se m'ha ocorregut una idea de calendari d'advent de Reels, que no se'm va ocórrer fins fa 3 dies, i vaig dir, és perfecte, perquè és fàcil, és ràpid de fer, i a més crec que és molt jo. I és que durant 24 dies faré un looket, d'aquells que em canvio no sé què en música, però alhora amb la recomanació d'un llibre. O sigui, no crec que faci la recomanació del llibre parlada com a tal, però simplement l'ensenyaré i potser el peu de foto, a part de posar les referències del looket, posaré doncs una mica de review del llibre. Ja veurem si funciona o no, estic molt contenta perquè he juntat com les meves 2 coses preferides, que és la moda, la roba i els llibres, però bueno, jo estic looking forward to it. És que he tornat de Londres molt britànica, què voleu que us digui? Anem a posar el protector de pantalla i a fer feina. Estava a punt de sortir de casa i me n'he donat que durant tots aquests dies no m'he pres això, que és una cosa que em va donar l'Íñigo, que té col·lagen, tal, per la pell va molt bé, i la veritat crec que, bueno, porto forces dies prenent-m'ho i crec que m'estava funcionant molt. Què passa? Que a Londres no m'ho vaig endur i se m'ha oblidat una mica tots aquests dies. Té gust a taronja, és de genover i es diu Rederm. No sé, després us explico si voleu ben bé què porta. Jo mai em prenc aquests suplements, he començat ara amb els que heu vist abans, que són de superlativa, que em van molt bé com per controlar l'ansietat, no estar tan nerviosa, més calmada, i això que és per la pell. Si voleu després us ho explico, ja us ho dic. Porto aquí una bona estona intentant passar tots els vídeos dels últims dies, s'està fent airdrop a l'ordinador per començar a editar els vídeos i està tardant més que mai, no sé què està passant, estic una mica agobiada perquè són gairebé la 1, o sigui la 1:10, no he gravat el vídeo del calendari d'advent i el vull gravar ja perquè he entrat a Instagram i he vist que la penya ja està pujant els vídeos i és com, oh shit, normalment sempre penjo els meus vídeos a les 3 de la tarda, però avui el calendari d'advent la gent és com que els ha penjat al matí. I jo, vaig tard i vull fer-ho bé. I res, a més li havia promès, perquè sí, jo li prometo coses al meu gos, perquè el meu gos m'entén, o sigui, m'entén quan parlo. I li havia promès que aquest matí, abans d'anar de dinar jo, i li havia promès que aquest matí, abans de dinar jo, el trauria a fer un passeig llarg. Una volta que vam descobrir l'altre dia, superxula per aquí Terrasses, que visc al costat del bosc i hi ha moltíssims caminets. Doncs l'altre dia vam descobrir una ruta xulíssima que el trauria i aniríem a caminar una estona. M'està tirant el matí a sobre. És com que aquesta hora de Londres, que només és una hora de diferència, no sé, ja és la 1 de sobte, o sigui, jo he estat tot el matí assegudeta, aviam no, que també ara he posat la secadora, he estès les coses, he netejat el lavabo, o sigui, vull dir que he fet moltes coses que tampoc he gravat del tot. Però no, igualment, se m'ha tirat el temps a sobre. Sí,
sigui, jo no sé què passa aquestes setmanes que li he dit a l'Íñigo, li dic, amor, les hores volen, o sigui, volen. Això jo crec que significa que és que no paro de fer coses tota l'estona, però igualment, no sé, m'agradaria que durés una mica més al dia, sisplau. Però bueno, res, em vaig a canviar perquè vaig pràcticament al pijama i sortirem a passejar una mica aquest gosset. Tor! Què passa, guapo? Porto aquí asseguda pràcticament una hora ordenant vídeos, passant-los a l'ordinador, o sigui, Déu-n'hi-do, la veritat. I són les 3, se m'han fet les 3. Així que em vaig a fer el dinar ja. He descongelat un tros de tonyina que tenia al congelador i, no sé, crec que faré uns espàrrecs amb la tonyina i gazpacho, no ho sé, o sigui, no hi ha res a la nevera, res. He tirat de reserves. Aquesta tarda crec que haurem d'anar al supermercat. S'ha d'omplir la nevera, nois, i res, anem a fer la tonyina. En un moment m'he preparat el dinar, que m'he fet aquest toscorro de tonyina, que perquè tinc una mica més de gust, que a mi m'encanta, li poso soja, o sigui, directament a la paella, està aquí la tonyina i li poso soja, paguem pape, unes miques d'espàrrecs blancs i espinacs a la crema, que aquests són els congelats, però per passar del pas van bé, que me'ls posaré aquí al costat, ja veureu, quedarà un plat coloridíssim. A tot això, són les 3:15, i encara no he editat, és que no hagi editat, és que no he gravat el vídeo, el reel del calendari d'Advent. Bueno, una tia que, no sé, es pren les coses en calma pel que sembla. Así que vamos a ello. No sé si lo veis, 4 grados y medio. 4 grados y medio, estamos en Torrelodones. Llevo con una camiseta de nada. Mireu això, fa uns dies que m'ho faig i està boníssim. O sigui, és un snack o un postre increïble. Magrana amb xips de xocolata negra. O sigui, està boníssim, de veritat, proveu. Què estic fent? Estic provant-me lookets per començar a fer el calendari d'Advent, que l'he de començar a gravar ja, i crec que aquest m'ha quedat xulíssim, la veritat, com super british. No me l'he portat a Londres i ara em fa molta ràbia. Però bueno, mireu, començaré a gravar ja, perquè si no, se me va la vida. Crec que em posaré allà i de cara cap aquí. Lo que passa que hi ha aquest reflex ara, que no m'agrada. Però bueno, con lo que tenemos, haremos. Estic aquí, estiradeta, que ja he penjat el primer Reels d'Advent i em fa moltíssima il·lusió perquè està funcionant molt bé. O sigui, porta... ara et dic, aviam, un moment. Porta... Ai, com es mira això? Ah, vale, 14 minuts i ja 120 likes, o sigui, molts guardats, que dic, vale, crec que és una cosa que pot funcionar bé. Com sempre que gravo Reels de roba, queda al menjador una mica... Mira, veus? Patas arriba, però ara ordenaré i m'està agafant una nyonya aquí al sofà, o sigui, tant de bo ser el Tor i està dormint sense cap responsabilitat. Però no, he d'anar al supermercat perquè en aquesta casa no hi ha menjar i estaria bé que hi hagués alguna coseta. Així que agafaré les coses i aniré al Capravo, que el tinc realment... Ui! Que el tinc realment aquí, a 5 minuts, és que menys potser, i vindré. Queda agafar bosses, carregar, tot, però és que no em puc esperar que l'Íñigo hi sigui per anar-hi els dos, perquè és impossible, no sobrevivim. O sigui, això no seria fins divendres i no hi ha menjar ni per aquesta nit. Avui no tinc cap plan, o sigui, anar al súper... O sigui, de les coses de la casa, de la feina està tot fet. De les coses de la casa queda treure la secadora, escombrar no, passar l'aspiradora, fregar i anar al súper. Bueno, i després de les coses meves personals, anar al gimnàs, que això sí que ho faré cap a les 7, 8 del vespre.
veuen què hi ha aquí? Què hi ha aquí? Anem a guardar el que he comprat al súper i us ho ensenyaré així una miqueta. Pot ser que demà estigui completament contracturada d'aquí perquè he anat amb les dues bosses penjades aquí i realment són 500 metres, és que crec que és menys i tot, però Déu-n'hi-do, ho he notat. Farem l'unboxing, el haul aquest, una mica desordenat, perquè no he ordenat les coses, he ordenat per pes per anar compensada. Què he comprat? De proteïna. De proteïna he comprat 2 filets d'orada, que a mi m'encanten, i a més posava que estaven d'oferta, i dic, pa nosotros. He comprat salsitxes de porc, menys de pollastre, una mica de formatge tipus Burgó de Àries, o sigui, formatge fresc, que jo a vegades amb l'esmorzar, amb les torrades i això m'ho poso i m'encanta. Maduixes. Formatges, veureu que he comprat formatges de tot tipus, perquè crec que som la casa del formatge. Feta, que últimament estic obsessionada en posar-me feta a les amanides. Truites, he comprat d'aquestes fetes per no complicar-nos la vida, una d'Albergínia i l'altra de Carbassó. Boniato, perquè moltes vegades per sopar ens el posem com d'acompanyament, o sigui, fem hamburgueses i boniato, o peix i boniato, i està boníssim. Mandarines, som super cítrics en aquesta casa també. Tema mandarina i tema taronja és una cosa que ens funciona molt i ens encanta. Mango, també ens agrada moltíssim. Jo mai a la vida havia menjat mango a casa i amb l'Iñigo m'encanta. Cafè, som molt cafeteros. Pernil salat, mortadela, veureu que hi ha com molta cosa tipus per fer entrepà, però perquè l'Iñigo cada dia s'emporta entrepans a la feina i hem de tenir varietat de coses. Salmó fumat, he vist una amanida, no em dieu que estic boja, però he vist una amanida a l'Instagram que feien en formatge feta, salmó fumat, pastanaga, no sé què més portava, però com així molt fresca i que tenia molt bona pinta i dic, l'he de fer, per tant, per això he comprat salmó fumat. Després, llegums, perquè l'Iñigo s'emporta moltíssimes vegades amb el tàper amanida de cigrons o amanida de llenties, jo també me'n faig força, així que a casa mai falten llegums. Algunes coses les aniré guardant mentre vaig parlant amb vosaltres, perquè si no... Fuet! I croquetes de pernil, que aquesta vegada les he comprat congelades. Normalment no les comprem congelades, comprem aquelles que les has de passar un minut per la... O sigui que ja estan fregides, bàsicament, però mira, avui he comprat aquestes. A veure, el que passa que tenim, el congelador sí que el tenim força a tope, perquè anem acumulant coses com per sobreviure, que està molt bé tenir-les, perquè, per exemple, avui al migdia que he menjat els espinacs de la crema i la tonyina que tenia congelada, doncs superbé, perquè ha sigut un plis, però clar, a nivell d'organització d'espais és una mica xungo. Tomàquet cherry, també, imprescindible en aquesta casa, hi ha moltíssim tomàquet cherry, rosa, de pa, d'amanida normal, o sigui, 50.000. I a part de comprar sempre la barra de pa, cada dia compro una barra de pa, sempre tenim a la despensa pa d'aquest de motlle integral, acostumo a comprar, però perquè al matí, mira això, això és estrany. Espereu, oi, que vaig reorganitzant tot de mentre. Al matí, a mi no m'entra una barra de pa, o sigui, una barra de pa, evidentment, cap hora del dia m'entra tota, però a veure si m'explico. No m'entra un tall de pa de barra. Prefereixo, doncs, torrada de pa de motlle. No sé si a algú més li passa. Formatge de cabra ja tallat, és el típic de la pela taronja. Jo a casa meva sempre dic, el formatge de la pela taronja, doncs això. Hamburgueses de vedella, que ara les congelaré, aquestes sempre les guardem congelades. Aviam quan caduquen. Ah, el 13 del 12. Realment, bueno... En deixaré 3 a la nevera i 3 congelades. Les galetes m'encanten, o sigui, morenitas integrales, m'encanten. O sigui, si no les heu provat, de veritat, proveu-les, perquè estan... Ai, que em cau tot aquí. Bé, és igual, ho poso una mica muntegat i després ja ho ordenaré. Mongeta tendra, perquè aquí tinc moltes patates i he pensat que bulliré verdura. Granola. Què passa? Que a l'hotel de Londres hi havia una granola que estava boníssima i mai he sigut capaç de trobar aquesta granola, totalment industrial, O sigui, ja sé que la podria fer jo, no sé què tal, però de moment no estic en aquest punt de la meva vida, de moment la compro, i estava molt bona. I dic, sempre les trobo en els súpers francesos, anglesos, fins i tot americans, però aquí no hi ha una granola que hagi trobat sense xocolata, ni sense fruits secs, ni aquesta... O sigui, fruits secs en plan el tros d'avellana o tal, que m'agradi. I he vist que Fitness havia tret aquesta, potser em direu que fa molt de temps que l'han tret, no ho sé, o sigui, jo ho desconeixia, i l'he comprat. A veure què. Demà al matí us diré. Demà segurament... Ah!
Palitos és una altra cosa que tenim moltíssim a casa perquè l'Iñigo se'ls emporta per no passar gana durant el dia. Sempre, brotes tiernos. Formatge ratllat, veus? És que us he dit formatge de tot tipus. Tonyina, una altra cosa que és un bàsic per nosaltres, perquè som la casa de les amanides, ja us ho dic sempre, així que tonyina no pot faltar. He comprat carbassó, que ara no sé on és, per fer puré, per fer-lo jo, però a més sempre compro aquestes cremes de l'ametller perquè m'agrada molt, aquesta de tai, pastanaga i coco, que ja us n'he parlat moltíssim, i també aquesta de carxofa, que les dues m'agraden i també és lo típic que et treu de l'apuro superràpid. Llet de soja, caldo, aneto, aquest és d'escudella, una ceba pel puré de carbassó, bàsicament, que no sabia si en tenia, no en tenia, per tant ja he fet bé de comprar, la vaig a treure de la bossa. Els carbassons que us he dit, que bàsicament hi poso ceba, carbassó, patata i xispum. També solem comprar sempre mongetes d'aquestes verdes per tenir, per si de cas, i espàrrecs verds, que a l'Iñigo crec que no li agraden, però a mi sí. I per últim... Ai, m'he confós, el que us he dit que eren carbassons era pepino i això són els carbassons, perquè també, o sigui, estic super emocionada amb el cogombre. No sé, o sigui, amb 25 anys que tinc de vida. Mentira! Tinc 28 anys, doncs amb 28 anys que tinc de vida, mai a la vida m'havia agradat tant el cogombre com aquesta última època. Ja està, procedeix a ordenar tot el que us he anat ensenyant, que us ho he deixat aquí a sobre, i no sé què faré després. Bueno, aviam, hauria de passar l'aspiradora, però em fa un pal... però sí que hauria. Bueno, va, em posaré un podcast i passaré l'aspiradora i després aniré al gym. O sigui, ara, a mesura que s'ha anat acostant l'hora d'anar al gym, em fa molt de pal. Però després sí que ho agrairé moltíssim. Aquí, amb els carbassons. Així que res, va, a ordenar això. Check, fregar demà al matí, perquè no puc més. No puc més. Vols anar a passeig? Anem a passeig? Anem a passeig? M'encanta quan entro al gimnàs i estic sola. O sigui, cheers. Hem fet gairebé 40 minuts de braços i ara tinc la idea de posar-me a la màquina de córrer i veure aviam si puc arribar a 5 quilòmetres. Si no arribo no em ratllo, no passa res. Aviam, fent-me acabar amb una mica de cardio. Us he dit, aviam si arribo a 5 quilòmetres. He fet 1 i mig i semblava que en portés 10, o sigui, m'estava morint. Em notava els bessons super encartronats. Em flato també i he dit, escolta, una cosa, no hem vingut a patir, perquè jo l'esport el faig perquè m'agrada. Així que he parat i ja està. O sigui, sí que és veritat que l'altre dia, fent mesos que no corria, doncs em vaig pujar a la màquina i vaig fer 5 quilòmetres del tirón, però avui no, això va així, és una muntanya russa. I no ens hem d'agobiar i no ens hem de preocupar. Hi haurà un dia que sortiré i en faré 5 al carrer, un altre que vindré aquí i en faré 4, i així anar fent. I ja està, però almenys he tingut la sensació que he fet 10 minuts de cardio en plan pum, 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 i ja està, bé. I al sopar al torn i a dutxar-me jo, que no m'havia desmaquillat abans d'anar al gym i l'he liat parda. Ja dutxadeta, estic fent el sopar, que crec que faré una mica d'amanideta i una hamburguesa, i una mica de puré davant, i aprofitant que he obert les hamburgueses que havia deixat a la nevera, li prepararé el sopar a l'Iñigo per quan vingui, que avui té partit. Les fronteres que estan vives, on encara hi ha combat. What do you want? Jack omelet, bacon on the side. 3 blueberry and 2 lemon poppy seed muffins to go. Lane's band is rehearsing at my house. I wanted to bring them something. M'has portat un altre regal?
És un boli, Minoxidil Vinyes patrocina aquest... Són catalans, el laboratori Vinyes. És un boli, però mira, el traus i té. Veus com uns pelets per netejar els AirPods, a la brutícia del carregador... Aviam. No s'enfoca. Però m'entiendes, no? Però aquí dins aniria? No, els AirPods, mira. Bueno, saluda el Vlogmas. Ara em presento. Mira, veus? En plan, a fer així... Ai, però ara ja l'has tacat. Bueno, no, o sea, es paso pa eso, i això és per com treure la ronyita, tal i qual... Bueno. Ah, molt bé. Estic fent Vlogmas. Ja ho sabia, home. Ja porto tot l'any esperant el Vlogmas. Ho veus? Tu ets un Un fiel seguidor. un subscriptor fidel. Eso soy. Gràcies. Què tal? Dia intens, acabo d'arribar de jugar a futbol, hem guanyat, seguim líders, 3 punts sobre el segon. Avui he rebut... Et fan mal les ingles o t'estàs rascant els No, ous? fa molt mal la ingle esquerra perquè, mireu, potser no es veu a la càmera, però Mare meva. bona patada i el peu també. O sigui, avui Però escolta, contra qui heu jugat? No, o sigui, la cosa és que avui les he rebut jo totes. Amor. Però no passa res, o sigui, hi ha una patada se m'ha quedat com el peu perquè i m'ha fet una mica de crec. I escolta, què tal la feina? Que avui és el primer dia. Explica que era el primer dia. 1 de desembre he començat a Derma i la veritat que molt guai, molt bona gent, ben acompanyat. Que bé! Aprenent, content, i res, ara sopar. Qui t'ha preparat el sopar? La meva amor... I el dinar de demà? També. I l'entrepà de demà? Avui, estoy de suerte. Escolta, guapo, No, molts no. dies t'ho preparo. No, ets la millor. Anem a dormir. Adéu. Digues bona nit, Tochi. Digues bona nit. Bona nit. Bon dia. Diem bon dia. Bon dia. Ens hem despertat. Ara són les 8 del matí. Ja estem molt verinós. No? But the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for Hello, me. que fa una estona que no us dic res. Amb aquest plano, aquesta dessuadora i tot, sembla que estigui ahir, que no hagi canviat de lloc. Però és que estic molt emocionada perquè acabo de contestar un mail que és la il·lusió de la meva vida i el que us he de dir ja està pràcticament aquí. Tinc moltíssimes ganes de fer-ho realitat, de publicar-ho. I, bueno, només us puc dir que el dilluns dia 22 o dimarts dia 23, estem acabant de discutir-ho, ja ho sabreu, i estic emocionadíssima, la veritat. Que fort. I a més em fa molta il·lusió com poder-ho parlar per aquí, perquè heu anat veient el procés. O sigui, jo sé que no l'he mostrat al 100% del tot, però perquè no ho podia fer per contracte. Però bueno, és igual, jo us en aniré parlant un cop estigui tot publicat, s'hagi fet l'anunci de més, jo us explicaré tot, us faré ronda de preguntes perquè em podeu preguntar el que vulgueu, jo contestaré, us ho prometo, a tot. Així que res, mil ganes, i segueixo fent feina. Si no us he dit res, perquè estic aquí tucu-tucu, editant, contestant mails, i per això no us he dit res. Però bueno, que aquí estic. Vaig a fer-me el segon cafè del dia, que ja és una mica tradició. O sigui, cap a les 12 del matí em faig el segon cafè i seguim treballant. No us ho ensenyo gaire perquè és com si estigués a l'oficina, en plan, de cara a l'ordinador, anar escrivint i anar fent coses. Em sap greu, però és la vida. També parlarem d'aquests 2 dies i de per què estan sent tant d'estar per casa. Però després us ho explico. Mireu la meva mare que mona, ens va comprar 2 tassetes de Nadal iguals a l'Íñigo i a mi, perquè hi havia un gosset i em va dir, és el Thor. No s'assembla gaire, però la intenció és el que compta en aquests casos. I em sembla boníssim. Ara, una cosa us vull dir.
Anem a fer una xapa, anem a fer un xaput. Ara que tinc el cafè, el segon cafè del dia, he fet una mica de break. Bàsicament el meu break ha sigut perquè no sé què passa, que tots els arxius se me'n van directes a l'iCloud quan els volco a l'ordinador. I aleshores costa molt que tornin a l'ordinador per tal de que jo els pugui editar al CapCut. O sigui, perquè si estan a l'iCloud jo no els puc editar amb el CapCut. Han d'estar com descarregats a l'ordinador. I és una merda que em fa perdre moltíssimes hores i moltíssima estona. Aviam quan queda. Però bueno, va fent, per tant, de mica en mica. Ah, mira, dijous ja està... És que clar, ara vaig editar el blog de Londres i dijous em diu que ja està descarregat, però aquí no ho mostra. Aviam, un moment, ara continuem amb el xaput. Ok, no, falsa alarma, encara queda estona. Doncs bé, què passa? Jo, des de fa molt de temps, si m'aneu seguint com des de fa 2-3 anys, potser ja ho sabeu perquè sóc molt pesada amb aquest tema i l'he comentat un fotimer de vegades. Bueno, no acostumo a parlar al juliol d'això, però ara que és època, doncs sí que sempre ho dic. I jo no sóc fan del Nadal. O sigui, gens fan, d'acord? No tinc un per què, no us puc dir un motiu exacte, però sí que és veritat que és una època que jo sempre he volgut viure com amb moltíssima emoció, amb moltíssima il·lusió, i mai és com corresposta. O sigui, sempre penso que serà més del que realment és. No sé si m'explico. O sigui, bueno, no en tema regals i no en tema família, és més una cosa de sentir-lo, de sentir que és Nadal. Per exemple, ara estic gravant Vlogmas i posaré la música nadalenca i tititi, i aquests 2 dies l'únic nadalenc que haureu vist és aquesta tassa, però us prometo que ja anirem fent coses més nadalenques a mesura que vagin passant els dies, però no és això, és el cas de que m'agradaria sortir al carrer i viure-ho, saber que és Nadal, les llums, tot, i no ho acabo de notar gaire. Clar que tampoc estem a Colmar, ni a Estrasburg, ni a un lloc on es visqui, ni a Amèrica, un d'aquells neighborhoods on decoren totes les cases, jo ho entenc. I tampoc és plan d'estar cada tarda fent galetes de canyella ni mirant pel·lícules de Nadal, que ho podria fer. Però bueno, que és igual, que aquesta il·lusió no es veu corresposta. Però, o sigui, sí que és veritat que quan era petita sí que tenia il·lusió perquè ets innocent, aleshores doncs, et creus en els Reis Mags i el tió i tot això, però a mesura que vas creixent és com que aquesta il·lusió va minvant. També sé que és veritat que quan tingui nens aquesta il·lusió tornarà com a créixer moltíssim i veure en els seus ulls les ganes de fer cagar el tió i tot això tornarà a estar a l'ordre del dia. Però ara em costa una mica. El cas és que és el primer Nadal que passarem a casa nostra, l'Íñigo i jo, i sí que tinc una mica de ganes i d'il·lusió de decorar el pis, de comprar un arbre, de decorar-lo, de posar com algunes cosetes i que sigui tot una mica més nadalenc. D'això mai abans n'havia tingut ganes i aquest any sí. Per tant, crec que potser, de mica en mica, aquest no agradar-me gens al Nadal va evolucionant a a veure què tal. I res, això, vull utilitzar també aquests Vlogmas per anar algun dia a comprar decoració, no sé si amb la Laia li he proposat, però clar, la Laia està estudiant al FIR a tope i no sé, ja anirem veient, però vull anar-hi i vull decorar el pis i que m'acompanyeu en aquest procés. Així que res, vaig a fer el cafè amb la meva tassa nadalenca, que és l'únic nadalenc que tinc de moment, i trauré el rentaplats que acaba de sonar mentre us estava fent el xaput i ja està aquí. I l'he de treure. És de les coses que menys m'agraden, O sigui, treure rentaplats. I això que he fregat i tot aquest matí, però no sé, em fa molt de pal. I aviam si se m'acaben de descarregar els fucking arxius. I abans de dinar tornarem a anar de passeig amb aquesta bèstia que està aquí. És un mandrós, o sigui, dorm el tio, dorm tot el dia. Per això, o sigui, almenys una vegada al dia, una passejada d'1 hora la fem, perquè així també s'exercita. I res, això, no em feu cas a les meves ungles, O sigui, vaya merda. Però què fa? Mireu que estètic ens n'anem a caminar. Jo tota marroneta, ell també perquè porta el seu jerseillet de borreguito. Aquí sí, Tor. Vida meva.
Mireu que xulo el forro polar que em va comprar la meva mare. És que és xulíssim. Espereu un moment que us ho ensenyo. Ahir va sortir en el vídeo, però no l'havíeu vist així. Tan xulo! Aprofito aquesta passejadeta amb el Tor, que bueno, passejadeta, portem ja gairebé 5 quilòmetres. Sí, Déu-n'hi-do. Però bueno, que estava escoltant el podcast de la Laia Castell, la Tico Primera, que l'escolto força, i ha connectat amb una cosa que té a veure amb aquests 2 dies que us he dit, que no tenia plans, que estava per casa, que estava més aviat sola, perquè l'Iñigo treballa en horari normal i ahir, per exemple, tenia futbol i això i no ens vam veure tot el dia, i avui doncs també treballa. A la tarda sí que estarà a casa, però durant el dia no. I és que vinc d'un novembre molt, molt frenètic. O sigui, cosa que celebro, perquè en part ha significat que el meu mes sigui frenètic només significa que hi ha hagut molta feina. I això és molt guai, perquè al final és del que cobro, del que menjo i amb el que pago el lloguer. Aleshores estic feliç, estic contenta i agraïda perquè giro perquè el Tor es fa un lío. Ara, que hi hagi hagut tanta feina i que no hagi parat per casa. Venim d'un viatge de Londres de 4 dies també de no parar amb un tute que flipes, cosa que també m'agrada molt, perquè a mi caminar quan estic a una ciutat, o sigui, si puc anar caminant, mai agafaré el bus, mai agafaré el metro, només quan sigui estrictament necessari i els meus peus em diguin prou. Però el que vull dir amb això és que també venia d'uns dies de no parar, no parar, no parar, i novembre ha sigut heavy. Aleshores, aquests 2 primers dies de desembre, l'1 i el 2, i dic l'1 i el 2 perquè ja veureu que demà començo a tenir coses i a la que s'obre l'etapa és com que, saps a la que haces pop no hay stop? Una mica, doncs, això. I els necessitava una mica com per estar amb mi mateixa, recarregar tota l'energia, fer un peron i després ja afrontar el mes de desembre i tot el que ve i tot el que queda. Estic feliç, o sigui, el balanç de l'any és molt positiu, que aquest desembre doncs, ja el aniré fent, és superpositiu. Però trobo que a vegades, en aquesta feina meva, que és de creació de contingut, que sóc periodista, que he d'estar aquí, he d'estar allà, i tinc 50.000 coses, tot està molt embolicat amb l'entorn social. I a vegades la bateria social, o sigui, es va descarregant, i són necessaris aquests dies de dir, paro, estic a casa i no faig res. De fet, podria haver fet una mica de quedada amb els meus amics o qualsevol cosa i he dit, no, estic a casa. I per molt que els dies semblin una mica avorrits, jo ho necessitava moltíssim. I com que ho necessitava, ho he fet i ja està. Així que estic jo, a girl with her dog, vibing, living i recarregant energies. 6 quilometrets de passejada amb el Tor i qualsevol diria que està cansat. Mira, li faig així i comença... Mireu, o sigui, li agafa la bogeria post-passeig, que no sé per què li agafa. Però no, ara és el moment de dinar. Jo, la mama dinar, i tu beure aigua, que no has begut aigua. Anem a beure aigua, va. It's shaping up to be a very exciting event. Think about it. Exportant el dia 1 de Vlogmas. Yay! Bien. Tinc la roba del vídeo del calendari d'Advent aquí tinc l'altre mòbil i aquí em poso jo a gravar. Gravació acabada. A dins de casa m'estic morint de calor. Vaig a editar-ho i a penjar-ho. A mitja gravació s'ha posat el Tor allà en plan what the fuck is happening, right? Un dia més. Com estàs? Bé. Avui és dimarts? Sí. Doncs bé. Sí? Anem bé. Baixa una mica, que em tallo. Ai, No, baixa.
Happy family. Ai, ai, Es el ai, perro ai, feliz. ai, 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 ai. S'emociona. No mosseguis, S'emociona. Ui, ui. És com la seva demostració que jo sóc seva, jo crec, saps? Veus? I es queixa quan ve l'Íñigo. No ensenyis el cul aquí a la càmera. Home. Bueno, tinc els ulls a Cuenca, o sigui, directament m'he de posar les ulleres ja per absolutament tot, no sé. O sigui, la vista, jo crec que és d'editar, d'estar tot el dia amb el mòbil, els ulls, fatal, em fan pampallugues. Ara he estat aquí una estona llegint, que de debò, o sigui, us he de parlar d'aquest llibre, que quan me l'acabi us en parlaré bé. Thor, té unes ànsies de protagonisme, aquest gos. Ja? Ara el papa et traurà en un rato. Doncs això, aquest llibre, i m'està encantant, els eduardians, us en parlaré. I ara ja doncs estic començant a editar el blog de Londres, que tinc una mica de... Aviam, que és el meu canal de YouTube i... És el meu canal de YouTube i literalment puc fer el que vulgui, o sigui, tinc aquesta sort, que és meu. Però, clar, el tema és que ara començaré a penjar els vlogmas, pam, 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 i alhora tinc el blog de Londres, que també el vull penjar. I, clar, ja no estarà ordenat, però no passa res, crec que ho puc fer perquè com que és el meu blog, o sigui, que és el meu YouTube, ho puc fer, no? Mucho texto, no el mereix estar. El Toro opina que sí. Sí. El Toro opina que sí, sí. He acabat el primer dia de Londres i el primer dia de Vlogmas. Tiqui, tiqui. Me'n vaig a fer una mica de gym. Avui faré cames. L'Íñigo el deixo aquí aparcadet treballant, perquè aquest home només treballa. Bueno, de fet, en aquesta casa només es treballa. Digue-ho. El Thor que em mira en plan rotllo, what the fuck is happening, mother? I jo, que me l'aspiro. Ja us he dit, aquests 2 dies, self-care, self-care, self-care. I només self-care. Ara que estem així de tu a tu, deixeu-me dir-vos una cosa, i és que a mi sempre em veieu fent plans, aquí, allà, però jo sóc molt ermitanya, o sigui, moltíssim. Si fos per mi, jo em passaria el dia a casa. Sento música al gym, hi ha gent. Workout check, he fet cames, us ho he gravat així una mica regulero, com he pogut, perquè quan he entrat hi havia 3 persones més i em fa molta vergonya el fet de plantar el mòbil allà i començar a gravar-me, però bueno, per això els plans són com una mica petits, o sigui, petits, com curts, que no es veu tot sencer ni això. Però bueno, no sempre hi ha la sort de tenir el gym per tu sola, també hi ha veïns aquí. Vaig a la dutxa i ara l'Íñigo, ha anat a buscar pizzas, perquè sí, perquè una de cal i una d'arena. No, però perquè avui hi ha futbol, avui hi ha Barça contra l'Atlètic de Madrid i el mirarem amb pizzas. O sigui, ha sigut molt bo el tema perquè estava jo aquí seguda i l'Íñigo allà i diu, què sopem? I jo, no sé, hi ha puré, no sé què. I diu, però hi ha futbol. I el miro, ens mirem i hem fet... I hem dit, pizza, pizza! Així que res, pizza, un dimarts. Per què? Perquè s'ha d'alegrar la vida.
es un el golpe y puede continuar sin más problemas. Un jugador que ya le ha conseguido cortar la pelota Alejandro Valdes. Recibe el balón Rafinha, intenta cargar el área. Hay que decir, el Atleti muy valiente. Este cruzado lo estamos contando y está con la pelota en el costado Baena, llegando ahí de fondo, poniendo el pase al segundo palo de cabeza, saca la pelota Gerard Martín, como decíamos casi de memoria, diagonal larguísima para que entre Baena. De hecho, lo pedíate es el Cholo, lo pedíate con gesto del Cholo que publica. Por primera vez en el Va gol, por delante. Está nervioso, Carrera de Robert Lewandowski, como siempre, prácticamente Al tirar por la derecha. Se escorará, lo hace, ataca la pelota con parsimonia. ¿Qué? Lo has pegado fatal.